L'aire s'esfera i em toca la cara. Una mà agafa la meva mà ben fort. L'aigua que es cau i no para. Ara ja la sento córrer pel meu cos. L'aire s'esfera i em toca la cara. Una mà agafa la meva mà ben fort, ben fort. L'aigua que cau i no para. Ara ja la sento córrer pel meu cos. Bon dia a totes i a tots. Benvingudes a les que us acabeu d'incorporar ara mateix. Estem a la segona activitat del primer dia de les jornades centrals per a professionals i ara doncs, entrem en aquesta sessió que es diu la comunicació per a crear mercat social, com a eina, perdoneu. Aquesta sessió vindrà de la mà de la Susana Jiménez i el Joel Ferrer de l'Ateneu de Terres Gironines. I res, només un apunt, demanar-vos que, si no esteu intervenint a les assistents, que tingueu el micro apagat i que en acabat us passarem una enquesta de satisfacció per l'activitat d'ara. I res, doncs moltes gràcies i que gaudiu d'aquesta activitat. Li passo la paraula a en Joel Ferrer. Hola, bones. Merci, Anna. Sí, el que comentava l'Anna, no? Bueno, començo amb l'agraïment, no? Estem molt contentes de poder estar aquí avui amb la Susana com a representants, no? De l'Ateneu Cooperatiu Terres Gironines i d'una de les feines, no? Que hem estat fent justament els darrers mesos. I és que, de fet, ens va agradar molt rebre aquesta proposta, no? En aquest cas per part de Terrassa Cooperativa, primer per l'oportunitat de formar part d'aquest programa que pensem que és molt interessant, no? I llavors, perquè llavors en aquell moment nosaltres estàvem desenvolupant aquest treball, no? A través de, avui us explicarem una mica el procés que hem fet, intentant vincular, no? Doncs, comunicació amb mercat social, i el fet de rebre aquesta proposta, en aquest cas de l'Anna, per explicar-ho aquí, doncs, també ens va obligar a donar-li una volta més i realment penso que ens ha anat bé, no? També per pensar que potser hi havia alguna cosa que valia la pena, diguem-ne, explicar. I és el que avui, des de la humilitat, diguéssim, absoluta, intentarem fer, no? Que és compartir això que ha sigut aquesta experiència i com ho fem avui també, no? Ajustant-nos al fet que es tracti d'un espai, doncs, pensat, no? Per persones professionals i més tècniques. Doncs el que intentarem és repassar, doncs, tot aquest procés de treball, fent algunes, no, pues, alguns incisos, doncs, amb diferents metodologies que hem utilitzat i sobretot també teníem ganes de que la sessió pogués servir per intercanviar visions i perquè algunes de vosaltres, això passaria sobretot a la part final, doncs pugueu participar, doncs, bueno, no, des de, evidentment, valorant què us sembla aquest procés que us explicarem i mirant de reflexionar entorn a aquest procés de construcció col·lectiva que al final és el que hem intentat desenvolupar. Vale, llavors, perquè ho situem tot en un punt inicial, no? Nosaltres com a Ateneu, en un moment donat vam detectar, doncs, l'oportunitat, no? de vincular aquests dos temes, no? O sigui, sabem que en aquest cas com a Ateneus Cooperatius, una de les nostres, diguem-ne, missions és l'ampliació, l'acompanyament, la construcció de mercat social i això en el context de Terres, en el context de Terres Gironines on nosaltres treballem, doncs sí que és veritat que el concepte de mercat social no és una... És a dir, no està tan ben, potser d'alguna manera, establert, fins i tot dins de la mateixa economia social i solidària,
com ho està en altres bandes. No? Llavors, això segurament té a veure amb, no, doncs amb molts factors, però un d'ells és, per exemple, que en el cas de Terres Gironines, la Xes, per exemple, té una Xes al Ripollès, una Xes a la Garrotxa i ara recentment una Xes a l'Empordà, però sí que com a, no, la Xes com a entitat puntera en promoure el mercat social, doncs en aquest sentit està potser en un estadi més anterior, no, en altres territoris, i per tant fa falta moltes vegades també reivindicar aquest concepte i la seva consciència, diguéssim, fins i tot per part d'entitats de l'economia social, que de vegades costa que copsin la magnitud del mercat del qual estan participant. No? I un altre dels factors que ens trobem que també són diferencials és que la mateixa cultura cooperativa, doncs, no, que té expressions diferents a tots els territoris, doncs en el cas de Terres Gironines, la quantitat de cooperatives que hi ha, doncs ara sí que estem en una tendència com a l'alça, no?, en aquesta nova onada cooperativista, però sí que és veritat que el protagonisme de la intercooperació, moltes vegades abanderada pel cooperativisme, doncs el fet que no tinguem una quantitat doncs, ingent de cooperatives encara a Terres Gironines, doncs de vegades dificulta també aquest tipus de processos. I per últim, teníem una altra necessitat molt ben identificada, que eren aquelles necessitats de vegades més pràctiques lligades a la comunicació per part de les entitats. No? Sabem que és un tema que en moltes ocasions se'ns comparteix com gairebé com un mal de cap que s'ha d'aconseguir defensar, però sí que és una àrea de treball doncs, que bastantes entitats viuen de vegades com fins i tot com deshonesta, no? O sigui, com difícil. Llavors, ajuntant aquestes dues parts, el que vam intentar és doncs, això, no? Fer de la necessitat virtut i plantejar-nos, perquè això era una cosa que nosaltres tampoc no havíem treballat mai d'aquesta manera, plantejar-nos si la mateixa comunicació podia servir com a eina en si mateixa per a la construcció de mercat social. No? I que permetés, d'una banda, doncs, popularitzar aquesta idea, aquest concepte de mercat social en el nostre àmbit territorial, a la vegada que servís perquè les entitats poguessin tenir també una facilitat, no?, a l'hora de generar nous continguts, a la vegada de, doncs, molts cops de significar la seva comunicació més enllà dels serveis que estan prestant o els productes que estan produint. I, a més, que tot això semblava que seria previsiblement una oportunitat per enfortir també un espai de coneixença entre iniciatives per ressaltar allò comú, no? És a dir, al final, aquest tipus d'enllaç el que ens està permetent és que la comunicació, que és una cosa que tothom assumeix, que té una part privada en el sentit de que s'ha de dedicar a explicar què és allò que es dedica, no? Doncs cadascuna d'aquestes iniciatives, doncs pogués servir també per explicar a què es dediquen les altres i pogués servir també per significar aquest marc comú de pertinença com és el mercat social. No? Llavors, per fer tot això, això sí, ara, Susana, si potser podem posar la presentació. Vale. Un segon, que ara us mereix una mica, però... Sí? Sí. Perfecte. D'acord, doncs... el que us comentava, no? O sigui, una vegada detectada aquesta oportunitat, el que vam fer va ser treballar, en aquest cas, conjuntament amb en Dani de l'Engranatge Cooperatiu, que més a més és una de les persones de referència del PAM a PAM a Terres Gironines, i amb la Susana, amb qui avui també compartim la sessió. No? Llavors, aquí el que ens vam plantejar és obrir un espai exploratiu, diguéssim, que el que ens permetés era generar aquesta vinculació de comunicació i mercat social comptant amb la participació i en la definició amb diferents iniciatives. Llavors, vam poder compartir aquest espai que va comptar amb tres sessions. Quan estàvem acabant aquesta part va ser el moment en què ens vau contactar. Llavors, nosaltres el plantejament que fèiem el dividíem en tres parts. En una d'elles ens preguntàvem sobre el que us deia, no? O sigui, sobre aquesta autorreferencialitat de si realment les entitats eren conscients que estaven formant part d'unes estructures, diguem-ne, econòmiques, no? Els termes en què s'explica habitualment el mercat social. I,
i de quina manera tenien situada aquesta visió dins de la seva comunicació. Vale? Llavors, en un primer moment doncs, es van poder consensuar les visions sobre el mercat social, cadascú va tenir l'oportunitat de posicionar-s'hi, i llavors en un segon bloc es tractava de veure de quines maneres, i aquí era la part en què la sessió, i ara aquí estem començant a entrar en l'àmbit de la Susana, no? En què els continguts, diguem-ne, netament comunicatius, de l'àmbit de la comunicació, per mi, en protagonisme, i en què analitzàvem quins eren els canals comunicatius de les diferents iniciatives, quin volum de referències estaven fent a coses que anessin més enllà de la seva pròpia entitat, quina capacitat tenien d'interactuar entre elles des, en l'àmbit comunicatiu. I, finalment, aquest bloc estava plantejat, doncs tenia un petit propòsit final que aventurava, diguéssim, la creació d'aquest kit que vam dir, no?, d'eines comunicatives pel mercat social, buscant facilitar i clarificar que les diferents iniciatives poguessin tenir estratègies comunicatives comunes que poguessin autoamplificar la seva pròpia, o sigui, que poguessin amplificar la seva comunicació i que poguessin posar-la en relació amb d'altres entitats i amb aquesta idea de conjunt. Llavors, podem entrar, si passes a la següent, perquè com el que us comentava al principi, no? Com que la idea d'avui és que puguem compartir algunes, alguns mecanismes i algunes petites eines metodològiques que hem estat fent servir, doncs quan us comentàvem aquest bloc de tres sessions, doncs en la primera d'elles en què abordàvem el mercat social, el que vam intentar veure amb les entitats participants, com a, entre moltes cometes, mostra representativa de l'economia social, era dimensionar, d'alguna manera, dimensionar i situar quins eren els àmbits d'intercooperació que més abonats estaven, no? Que més habituals eren. Llavors, aquí veieu aquestes indicacions. Doncs, en aquestes sessions sempre vam comptar una part formativa i una part basada més en la interactuació i en el treball conjunt. I llavors, aquí vam poder, a base de les participacions de totes les entitats, situar quins àmbits eren aquests que estaven més treballats, com per exemple, veieu aquí les dues columnes, clar, no veieu el meu cursor, però no passa res. A la banda... Ho intento. Sí, exacte. Llavors, simplement, el que podeu... Vale, perfecte, Susana. Merci. Ens preguntàvem, no?, sobre com de regulars eren les col·laboracions a l'hora de prestar serveis amb entitats que no fossin amb altres entitats, no? I aquestes altres entitats quan eren del mateix sector, quan eren de sectors diferents o quan aquestes relacions estaven més, diguéssim, determinades pel fet que es compartís un territori en comú, vale? I, finalment, quan aquestes col·laboracions es donaven amb entitats de fora de l'àmbit de Catalunya. Llavors, aquí el que podeu veure és els símbols, diguéssim, els més i els menys, significa el número d'entitats que van respondre afirmativament identificant col·laboracions d'aquest tipus i els números, 1, 2, 3, identifiquen la intensitat que elles atribuïen a aquestes col·laboracions. No? Llavors, això, clar, d'alguna manera ens servia per veure quines eren les dinàmiques del mercat social que estaven més activades, no? I a partir d'aquí, en les posteriors sessions, doncs, podíem anar incorporant aquesta cultura, no?, d'intercooperació en les dinàmiques comunicatives que es volien anar proposant, no? Llavors, aquí es preguntava sobre col·laboracions a l'hora de produir o prestar serveis, a l'hora de, diguéssim, de gestionar de manera conjunta, de vegades, no?, necessitats, doncs, particulars, aquí dèiem, de l'àmbit de la reproducció de les mateixes entitats, o en quina mesura es treballava la dimensió comunitària. Veieu que aquí comencen a baixar, no? O sigui, bàsicament el que acabàvem veient era que sí que hi havia certa cultura de col·laboració a l'hora de, en l'àmbit del, diguem-ho així, del negoci, de l'objecte d'activitat de les diferents entitats, però a mesura que ens allunyàvem d'aquest nucli, més de prestació de serveis, costava
no? que les entitats poguessin estar participant d'altres dimensions. Això, en certa manera, reprenent el fil del que deia abans, ens permetia, diguéssim, mesurar, no?, el nivell col·lectiu d'implicació amb el mercat social o de dinàmiques, això, no?, o sigui, activades en aquest sentit. I, finalment, es preguntava també per si participaven d'iniciatives particularment pensades o particularment definides per donar visibilitat al mercat social, no? Com poden ser, doncs, el PAM a PAM, el Banc Social, el Banc del Bé Comú, o en fires i esdeveniments, doncs, al territori. Vale? Amb aquesta, la dinàmica de treball en aquestes sessions acumulatives el que buscava era anar fent passos de manera que el que anàvem aprenent en una sessió, doncs, intentàvem tenir la capacitat d'incorporar-ho a l'altre. No? Això és una de les coses que volem que estarem destacant avui perquè si no, el que pensem que és interessant a l'hora d'enfocar un procés d'aquesta manera. Llavors, si Susana, si segueixes una segona i tercera sessió... Sí, un segon, que crec que tinc la càmera activada, no estic segura. Vosaltres em veieu? No, no t'estem veient. Vale. Abans m'ha dit l'Anna, activaré la càmera. Ara sí. Vale, posició en gran una altra vegada. Vale, doncs, bueno, com deia en Joel, el que vam fer va ser dividir tot aquest procés en tres sessions. La primera, com ella ha comentat, més relacionat en com s'ubiquen aquestes entitats dintre del mercat social i amb què s'identifiquen de tot el que representa. I en les sessions 2 i 3 el que vam fer va ser centrar-ho més en aspectes comunicatius, no? I el que vam intentar és que aquestes sessions fossin no només teòriques, és a dir, no només de compartir coneixements o així, sinó també de fer una sèrie d'exercicis que ens servissin, per una banda, per arribar a l'objectiu que teníem nosaltres, que era proporcionar aquest kit d'eines comunicatives, no? Però alhora que el mateix fet de fer l'exercici servís a cada entitat com per veure què era allò, identificar, diguéssim, quines mancances podien tenir a nivell de comunicació o quines coses estaven fent bé i compartien amb les altres entitats, no? O sigui, era una mica que aquests exercicis ens podien servir, tenien com dos usos, no? El nostre objectiu final i una mica la seva formació en l'àmbit de la comunicació, també. Perquè en el mateix moment en què estàvem fent aquests exercicis els hi proporcionàvem també com tips o consells o idees de cara a com realitzar la seva comunicació, no? Llavors, el primer exercici que vam fer, justament per portar-ho de lo particular a lo comú, no? Per trobar aquests punts que a nivell particular cada un tenia i que després podíem utilitzar de forma comuna, vam fer un primer exercici que va consistir en que es definissin com a entitat, no? Es poguessin expressar en un sol paràgraf qui eren i quin era el valor, no?, diferencial que tenien com a entitat, no? Llavors, justament el fet de fer aquest exercici van sortir inputs, no?, o missatges, no?, que ja ens servien per veure aquests punts en comú i quines eren també aquelles mancances que podien tenir a l'hora de comunicar. Justament ens vam trobar que moltes d'elles, a l'hora de fer aquest exercici, se n'adonaven, no?, que estaven emmarcades dins del que és el mercat social, però que no eren massa conscients del que suposava ni dels valors que podien compartir amb entitats que estaven dintre d'aquest àmbit, no? Tampoc, el fet de que a vegades no tinguessin una persona que es dediqués al tema de la comunicació única i exclusivament, doncs feia que tampoc poguessin valorar si la seva comunicació era efectiva o no, no sabíem com millorar-la, tampoc sabien com explicar què és una cooperativa o quins són els seus valors, no? I eren conscients de que el públic, o gran part, no, del públic, desconeix què vol dir ser cooperativa i quin és el valor d'una cooperativa, quins són els valors, no? Allò que identifica o diferencia les cooperatives, la forma de ser i de funcionar. I per últim, un altre dels elements era justament aquest que comentava també en Joel, no? Doncs que no hi havia massa relació entre les cooperatives, no?
i se n'adonaven doncs, que era necessari fer quelcom de forma conjunta per poder construir una estructura més forta, no? I per poder doncs, comunicar amb major força. Llavors, després d'aquest primer exercici, vam fer un segon, que va ser veure quines eines comunicatives estaven fent servir. El mateix objectiu, no? Doncs, per una banda, veure quines eren eines comunes i que a l'hora de proporcionar-li a nosaltres aquest kit doncs, estiguessin integrades i no en trobessin a faltar, sinó que fossin eines que ja poguessin dominar. I, per una altra banda, doncs, també aportar noves eines, no? Nous canals que no estiguessin fent servir i que potser podrien ser més útils o pràctics en el seu dia a dia, no? I aquí també ens vam trobar doncs, amb, amb una base bastant comuna, no? Que va ser que, per una banda, reconeixien doncs, que a vegades no entraven a fer determinades accions de comunicació o en determinats àmbits comunicatius perquè consideraven que no encaixaven dintre del el perfil, o sigui, el públic no encaixava dintre del perfil al que ells es dirigien, no? O que potser no eren uns àmbits on no els escoltarien per ser cooperatives, no? O per ser entitats dintre del mercat social. I després que, bàsicament, utilitzaven xarxes, no? Webs web o xarxes socials. I, en canvi, doncs, hi havia tota una sèrie d'eines o d'altres formats o suports que no havien provat mai, no? Com podia ser, per exemple, col·laboració, fer una col·laboració amb tercers, aparèixer en ràdio, revistes o fer campanyes pagades, no? O altres formats com infografies, fer webinars, e-books, podcasts, o sigui, altres tipus de formats més innovadors bueno, que podien aportar-los coses diferents, no? I, bueno, després també aquesta idea de que potser que sempre volien comunicar que la seva comunicació sempre tingués un sentit, no? Que no fos comunicar per comunicar de forma gratuïta i potser fent-se pesat, no? Perquè és molt per fer una comunicació massa freqüent. Vale. Llavors, de les tres sessions, diguéssim, el que vam extreure, un cop ja fetes tots els exercicis, és que justament el que semblava, el que vam veure és que faltava concretar un missatge comú per totes, no? Que posés en relleu aquest aspecte que els fa diferents justament pel fet de ser o de formar part del mercat social. Eren com cadascú tenia les seves idees, però era difícil arribar a una idea comuna si no els ajudàvem doncs, a conceptualitzar aquest missatge. Després que tampoc sabíem, no sabíem molt bé com aterrar, no? Com desgranar i aterrar aquest missatge de forma que poguéssim explicar una sèrie de valors que són els que justament construeixen la diferenciació, no? O sigui que justament expliquen perquè són diferents la seva forma de treballar. I just anant una mica més enllà, vèiem doncs, que calia materialitzar tots aquests valors i aquest missatge en una campanya gràfica que ens servís per transmetre-la. Vale? O sigui que ja vam intuir la necessitat d'anar una mica més enllà del que nosaltres inicialment havíem previst, que eren aquest kit d'eines, sinó que justament havíem com de materialitzar una campanya en si, no? Algo més gran. Vale? Aterrar-la en materials, és a dir, que donéssim unes opcions en aquestes entitats perquè poguéssim triar entre diferents suports i canals, perquè elles mateixes decidissin quins eren els que s'ajustaven a les seves necessitats o a l'ús que en feien més habitual. Vale? I, finalment, també guiar-los, no? I proporcionar una estratègia i un calendari en com portar a terme aquesta comunicació. És a dir, no només oferir-los els materials i les idees, sinó també guiar-los en això, no? En donar-los un pla en què totes les entitats comencessin o llancéssim la campanya de forma conjunta i estiguéssim comunicant alhora els mateixos missatges i els mateixos valors o continguts perquè l'esforç que fes cadascuna des dels seus propis canals sumés, no?
a tot l'esforç que feien la resta d'entitats. Com que això va ser, diguéssim, les conclusions finals, les idees finals que teníem, vam considerar que calia fer encara una quarta sessió per poder justament fer realitat una mica tots aquests punts, no? aquestes necessitats que anaven més enllà del que inicialment nosaltres havíem previst. I aquí, donada una mica la diversitat de sectors i de tipologia d'entitats que havien participat en aquestes tres sessions, bueno, des de l'Ateneu, el que es va proposar va ser centrar, diguéssim, no? Aquesta sessió a la participació de cooperatives en si, no? Perquè la idea de trobar un missatge i uns materials i unes accions comunes resultava més fàcil si ho centravem en una tipologia d'entitat, diguéssim, no? I aquí va ser quan vam decidir fer una mica el gir en això i buscar, bueno, la resposta a aquestes necessitats, però enfocant-ho molt a la cooperativa, al format cooperativa. Vale? Llavors, bueno, aquí, Joel, si vols intervenir tu per explicar una mica l'estructura del que vam treballar després. Sí. Mira, si treus la càmera, Susana, perquè apareix sobre una part del contingut de la diapositiva. A veure si em deixen... Vale. Vale, primer, ho hem dit abans, la idea, vaja, ens agradaria, no? Després que puguem parlar, que puguem veure-us d'entrada, no? Es fa una mica estrany parlar així sense veure ningú. Sí, no? Vull dir, us acabem de compartir aquest procés i llavors podem, tant de bo, tenir aquest espai així per parlar-ne. En tot cas, seguint amb la línia, no? que expressava la Susana, és a dir, quan vam fer aquesta assumpció com a Ateneu, no? de tot allò que havíem detectat en caràcter de necessitats i oportunitats en aquestes primeres sessions, que de fet era una cosa que no teníem tampoc prevista, perquè com us comentàvem, era un tipus de treball que, bueno, no? que volíem tan sols provar de fer. I en aquesta quarta sessió enfocada encara específicament en les cooperatives, el que buscàvem resoldre era, també ho recollia la Susana, és a dir, tot allò que com a cooperatives podrien fer des del punt de vista de la seva comunicació perquè es conegués millor el fet cooperatiu del qual participen. No? Després d'haver vist que en molts casos o les persones usuàries o les persones clientes d'aquestes cooperatives ni tan sols sabien que s'estaven relacionant amb una cooperativa en molts casos i en alguns casos, malgrat sabessin que estaven relacionant amb una cooperativa, no tenien molt clar què significava això, no? És a dir, què significava el fet que la persona que estiguessin davant, que tinguessin davant formés part d'una cooperativa. Per treballar això, el que vam fer va ser dissenyar aquesta sessió, que ara us miro de dibuixar, i una mica un procediment per poder fer això de manera col·lectiva, no? Que torna a ser una mica l'esperit que hem intentat acollir, diguéssim, amb aquesta proposta, que és que en aquesta sessió doncs, hi havia una primera part en què es comentaven alguns elements comunicatius, també per generar aquesta base comuna i repassàvem doncs, els diferents formats, els diferents suports físics, virtuals, de potencials, diguem-ne, genèrics, de la comunicació. I llavors vam estar treballant també conjuntament amb excuses comunicatives, és a dir, estratègies per generar contingut a xarxes, estratègies per generar, no? Sí, bàsicament, que continguts. No? Llavors, després d'haver exercit això, ens vam obrir un espai perquè, com deia la Susana, una de les limitacions que teníem en aquest sentit era que hi havia diferents nivells de consciència, fins i tot del fet cooperatiu, dins de les cooperatives. Sabeu que hi ha cooperatives que tenen una autoconsciència en aquest sentit molt desenvolupada, i en altres cooperatives, doncs, perquè tenen una trajectòria més curta, perquè han arribat al cooperativisme pel camí que sigui, doncs no tenen tan interioritzada, no, aquesta fórmula cooperativa. Llavors, aquí el que ens permetia en aquesta primera part
treballar de manera conjunta amb alguns elements de contingut a destacar sobre el cooperativisme. I això seria la base, diguéssim, d'una banda els elements comunicatius possibles i de l'altra banda els elements de contingut que s'havien de... que s'hi podien arribar a transmetre. Aquesta mateixa sessió tenia una segona part també conjunta, en el marc de la qual doncs, vam estar intentant portar a la pràctica aquestes excuses comunicatives, introduint aquests elements de contingut i, per tant, generant tot de propostes potencials per poder comunicar el fet cooperatiu en l'àmbit del mercat social. En aquesta sessió, una de les altres coses interessants que vam poder incloure és que va ser una sessió que va comptar, en aquest cas, amb una persona de l'equip tècnic de l'Ateneu Cooperatiu, que no sé si ho he dit, jo estic en aquest perfil, diguem-ho, des de l'Ateneu Cooperatiu, com a persona tècnica. Llavors, d'una altra banda, va incorporar la Susana, que està en qualitat de professional externa, diguem-ho així, no? en col·laboració amb l'Ateneu, en l'àmbit de la comunicació. I aquí es va afegir en aquesta dinàmica en Dani, no? una altra persona vinculada al disseny. No? Llavors, una de les coses que hem experimentat i que ha estat molt interessant és que compartir aquest treball de definició amb tota la gent que participaria després del procés de producció d'aquests materials. No? Per tant, que la persona dissenyadora pugui estar present en el debat entre diferents cooperatives que discuteixen sobre què és allò més destacat del cooperativisme a l'hora de comunicar-ho, no? d'explicar-ho. I això ho podem comentar després més endavant, però són de les coses que millor, diguem-ne, que millor valoració han rebut i que pensem que han sigut molt interessants. Vale. En aquesta mateixa sessió, doncs, finalment, el que recollíem eren unes demandes, en aquest cas a la persona dissenyadora, on recollíem exactament què era allò que col·lectivament, d'aquest petit grup de participants d'aquesta sessió, demanàvem que es dissenyés. No? Aquesta sessió va comptar amb el finançament per part de l'Ateneu Cooperatiu per a desenvolupar... O sigui, aquesta sessió es va plantejar amb el compromís que el que sortís d'aquí es tiraria endavant, no? des del punt de vista del disseny. Llavors, es van acordar uns materials que es van treballar en una fase de proposta que després podrem veure. I una altra de les, aquí veiem aquesta part de seguiment, una altra de les dinàmiques que vam incorporar posterior a aquesta sessió és que la persona dissenyadora, conjuntament amb la Susana i en aquest cas amb mi, doncs vam estar treballant en intentar portar a la pràctica allò que s'havia demandat des d'aquest grup i una vegada creada aquesta proposta, que va comptar d'una banda amb una proposta de disseny i de l'altra banda amb una proposta de campanya comunicativa, per utilitzar aquests dissenys generats. Tot aquest procés ha comptat amb un seguiment online, que són aquestes coses que també en els temps que corren doncs, bueno, doncs convé tenir en compte, que doncs va ser una sèrie d'enquestes que vam fer arribar a diferents cooperatives haguessin participat o no de la sessió per poder tenir el seu feedback i que poguessin valorar doncs, des del punt de vista dels continguts que s'havien ressaltat, des del punt de vista del disseny pel que s'havia optat i des del punt de vista de l'estratègia comunicativa que s'estava plantejant, què els hi semblava. No? I no només que els hi semblava, si els hi semblava, els hi semblava malament, sinó que van tenir l'oportunitat, i així ho van fer moltes d'elles, de fer propostes, d'incorporar elements en aquesta proposta comunicativa, que, de fet, aquest és el moment en el que estem ara mateix. Estem reintroduint tant en el disseny com en la campanya comunicativa. Amb quina idea? Doncs amb que, com us deia, aquest compromís no es quedava en el fet de desenvolupar aquest disseny, aquesta campanya de comunicació, sinó que com a Ateneu ens comprometíem a treballar per la seva implementació. I això vol dir que el grup d'entitats que han treballat en aquest, que s'han implicat al llarg de tot aquest procés de vinculació de treball al mercat social des de la comunicació, puguin generar aquests elements comunicatius en forma d'una espècie de maleta comunicativa que nosaltres llavors podrem proposar a diferents cooperatives del territori, en aquest cas concret, per si la volen implementar. No? Llavors, si subscriuen en aquest sentit el material que els hi proposem, si els hi és d'utilitat, veurem que els materials proposats tenen
diferents usos previstos. I finalment s'hi subscriuen un llançament conjunt de la campanya. Vale? Perquè això, per emmarcar tot el procés, ara que sí, Susana, si vols entrar més en el contingut, no? Que l'acabarà siguent això. Sí, en aquesta, bueno, doncs, en aquesta quarta sessió... La càmera, Susana, si vols que no... Sí, perdoneu. Va, doncs en aquesta quarta sessió bueno, el que vam veure és això, doncs, que vam fer una mica, inicialment una mica de repàs de les necessitats comunicatives que tenien les entitats perquè se n'havien incorporat de noves i vam veure que ens transmetien el mateix, no? Aquelles primeres conclusions que ja us he explicat abans. I llavors aquí el que sí que vam, després de tot el procés de treball, no? En aquest moment el que vam estar valorant i quins missatges s'havien de transmetre, quins canals utilitzar i tot això, el que directament la petició final, diguéssim, o la necessitat que més destacava, era que es necessitava crear una campanya a xarxes que fos, bueno, que englobés a totes aquestes cooperatives del territori, no? Per poder explicar, anar una mica a la base, no? I ajudar-los a explicar, doncs, què era la gestió cooperativa i quins eren aquests valors diferencials. D'aquí, del treball, no? I del debat en totes les entitats, vam arribar a definir doncs, sis punts, no? Que elles consideraven que eren els primers que havíem de poder explicar, no? I que necessitava bueno, doncs, que el públic havia d'entendre, no? Llavors, aquests van ser els d'autogestió, la capacitat de decidir, el consum conscient, posar la importància o les persones en el centre de tot el que està, de tot el que fa la cooperativa i, finalment, que, bueno, entrar, o sigui, ser client o treballar o formar part del que fan les cooperatives és tenir una mica opinió crítica sobre el que hi ha al voltant, no? Sobre el que se'ns ofereix. Vale? I llavors, bueno, el fet de que justament aquestes entitats ens deien doncs, que no disposaven d'aquesta persona o dels recursos econòmics per encarregar aquesta campanya de forma individual, doncs, bueno, és això que va marcar doncs, que l'Ateneu decidís bueno, encarregar-se, no?, d'aquesta part i fer-la realitat en quant a disseny de campanya, materials i a partir d'aquí després cadascuna de les entitats entrés a participar en el llançament i en el desenvolupament de la campanya. No? Llavors, ens demanaven elements comunicatius que fossin perdurables en el temps, no? I que els serveixin per identificar-se justament com a entitats, bueno, com a cooperatives. No? Que algun element que només el fet de que ja entressis en el seu establiment o entressis a la pàgina web o a qualsevol dels suports que utilitzessin ja els identifiqués com a cooperativa. No? Llavors, a mode d'exemple, en el treball que vam fer, van sortir suports com, per exemple, això que deia un símbol identificatiu, no? Que digués soc cooperativa, un mapa de cooperatives del territori, no? En el que de forma visible, però en un format físic, poguéssim veure clarament totes les entitats que es trobaven dintre del territori i es poguessin ubicar, facilitar punts de trobada o accions com les que estàvem fent doncs perquè les cooperatives poguessin interactuar entre elles i conèixer, no? I establir aquests llaços, no? I aquests bueno, formes de treballar conjuntes. I després també doncs, crear un claim, un eslògan de campanya i uns hashtags que servissin perquè es sentissin identificades i les agrupessin. Vale? O sigui, aquí tenim com idees que se'ns van anar com llançant, no? I que eren comunes, no? que vam veure que tothom ens demanava. I d'aquí el que va sorgir va ser justament amb el treball amb en Dani, que com comentava en Joel, estava present a totes aquestes va estar present en aquesta sessió, doncs vam donar forma a una campanya gràfica i a uns continguts, uns missatges. ¿Vale? El missatge que es va concretar i que tothom doncs, va acordar era fes-ho córrer a qui som cooperativa. No? Hi havia aquest element
d'identificació i després la necessitat aquesta de que fos un missatge que poguéssim traslladar i que la gent ens ajudés a que anés més enllà, no? Ho compartíssim, no? Llavors, i perquè en quant als missatges o punts que havíem de desglossar després, s'expliqués bé que l'important, o no tot és, no? Aquí ho hem definit així, no tot és el què, sinó que hem decidit també posar el com al centre, és a dir, és important com fem les coses, no? No només el resultat final, sinó com les treballem, no? I aquí vam, doncs, definir els 6 punts en els que, bueno, missatges en els que la campanya havia de treballar. El primer d'ells, com veieu, és el de gestió democràtica, vale? I ho vam acabar, doncs, concretant amb un missatge, que és aquest que veieu en negreta, que és qui treballa és qui decideix. Vale? Llavors, aquesta és la frase que identifica aquest punt i que després havíem de desenvolupar. El segon punt és els valors i les persones al centre. El tercer és el de fer comunitat, treballem en xarxa i ens donem suport. El quart és, doncs, que estem compromeses amb el territori i el que l'objectiu una mica és maximitzar els beneficis socials i reduir l'impacte ambiental. El cinquè és el de no operar la lògica de l'acumulació del capital, sinó que el que, bueno, pel lloc que ens guien les cooperatives és el fet que els beneficis retornen o són reinvertits en la nostra societat. I l'últim punt, doncs el de cooperar en lloc de competir, no? Perquè tinguem una societat més justa i solidària. Llavors, perquè veieu una miqueta més com es concreta això a nivell gràfic i potser més visual i més entenible, aquesta és la campanya que, algunes de les peces de la campanya que s'ha dissenyat. Com veieu, en Dani ho explicaria molt millor perquè ell és el que domina aquest àmbit, però veieu que aquí aquest és el claim, vale? L'eslògan que vam acordar. Està fet amb uns colors i una tipografia inspirada una miqueta en unes il·lustracions dels cartells dels anys 30 i amb, doncs, això, color vermell i una tipografia que el que fa és una mica portar-nos o connectar-nos amb el que seria l'àmbit més reivindicatiu, no? Una miqueta així. Llavors, per això vam optar per aquest tipus de... per plasmar-ho així gràficament i amb aquests colors. Vale? I l'eix de la campanya es basa en una il·lustració que veieu aquí, que el que fa és reproduir, doncs, la part més col·lectiva del que seria un esport individual com l'atletisme. No? En comptes de centrar-ho en una sola persona, el que fem aquí és portar-ho a la prova de la cursa de relleus, en el que es passa el testimoni. No? Llavors, per nosaltres això era molt simbòlic, no? Que representava bastant el que ens de, bueno, la necessitat que ens estaven transmetent les cooperatives, no? I és i el missatge que volíem traslladar al nostre públic, no? Fes-ho córrer, aquí som cooperativa, no? Llavors, bueno, aquí veieu una miqueta més com es plasma, vale? Això seria una peça gràfica genèrica en la que només veuríem el claim, però després hi ha altres peces en les que ja desglossem o anem a treballar els punts concrets, vale? Que us deia abans, els 6 punts, d'acord? Qui treballa és qui decideix, els valors i les persones en el centre, vale? Llavors hi ha peces que van a cada un d'aquests punts. S'han treballat tant peces físiques, és a dir, peces que es poden imprimir i que cada entitat decidirà quines agafa i quines no, segons la conveniència i segons la, bueno, la utilitat que li puguin donar. Però, sobretot, el que hem fet també és treballar peces a nivell digital i bueno, proposar, com us dèiem, un pla i un calendari a nivell de campanya digital, que era com la necessitat que més ens traslladaven les entitats. Vale? Llavors, aquí veieu una mica el que seria el calendari dels primers 15 dies. Vale? La intenció és que amb un esforç que seria amb un esforç inicial d'elaborar un contingut, com podria ser partir d'un article, escriure un article en el blog de la pròpia web, poguéssim després generar tota una sèrie de continguts que ens permetessin ampliar el missatge. Vale?
però no requerís, bueno, no requerís de massa esforç, diguéssim, ni de molta implicació per part de les entitats que ja ens van comentar que no podien, no? Llavors, el que fem és plantegem un calendari de 15 dies en el que aquests primers 15 dies treballem un primer valor o un primer punt que hem definit, en aquest cas, per exemple, seria el qui treballa és qui decideix. Comencem la campanya al gener, el 17 de gener. Aquelles entitats que puguin, perquè disposen de web i tenen apartat de blog i tenen bueno, l'hàbit de fer aquest tipus de missatge, doncs començarien amb un article, escriurien un article al blog fent referència a aquest valor, però sobretot explicant-lo des del punt de vista de la cooperativa i també amb exemples de com això es trasllada o s'exemplifica en el seu cas, no? L'interessant de la comunicació que intentem doncs, generar és que no només parlem d'aquests valors que ens engloben a totes les entitats, sinó que també ho puguem aterrar a exemples concrets de l'entitat, no? De manera que estiguem parlant no només de la cooperativa, sinó de nosaltres i també d'altres entitats, val? Llavors, escriure un primer article al blog que continuaria amb un extracte d'aquest article ens serviria per generar una newsletter que s'enviaria el mateix dia, vale? I després, el dia següent, publicar un post a les xarxes socials. D'aquí, el que faríem és dedicar 3 dies a que aquest post que parla sobre un dels valors el poguéssim desgranar amb exemples i poguéssim fer 3 publicacions, una cada dia, amb exemples de com s'aplica aquest valor o aquest aspecte en el nostre cas. Vale? Després podríem generar stories, no? Un altre format, en els que no només podríem parlar de nosaltres, sinó també de com altres entitats que coneixem o que són del territori també apliquen aquest mateix valor. Vale? I mencionar-les, no? Tenim una altra publicació en el que mencionaríem aquestes entitats, les etiquetaríem perquè fer com bueno, doncs aquesta roda, no? I que ens alimentem un dels altres. La idea és que totes les entitats que participin en aquesta campanya segueixin aquest mateix calendari i llavors ens estiguem retroalimentant dels continguts que generem unes i altres. Vale? Passats aquests 15 dies, el que faríem seria atacar el següent punt, diguéssim, no? I generar els continguts pel següent punt que hem definit. De manera que si el fet d'haver fet, bueno, han marcat 6 punts, 6 valors com a cooperatives, ens genera una... Bueno, acabem tenint, diguéssim, una campanya de 3 mesos seguint aquest pla de cada 15 dies. Vale? Llavors, bueno, aquesta és una miqueta el plantejament de la campanya. Alhora, la idea també és que, com dèiem, hi hagués unes accions, dintre de la campanya poguéssim fer accions que fossin col·laboratives, és a dir, que poguéssim això, no? Generar missatges cap a altres entitats, de manera que nosaltres mateixos donéssim a conèixer altres entitats que estiguin participant de la campanya i ens puguem alimentar de les seves mateixes, dels seus continguts també. També hem definit, a part del calendari, s'han definit les etiquetes que utilitzaríem en xarxes socials, és a dir, sabeu que tant a Instagram com a Facebook, per exemple, podem etiquetar altres entitats, hem definit quines etiquetes posaríem i quins hashtags faríem servir, tant de genèrics de campanya com més específics del valor que estem, del punt o del valor que estem tractant, com després ja baixar més el particular, no? De cada una de les entitats també apliqui el que li correspondria en el seu cas. Vale? La idea és com que els donem un, bueno, que tinguin com un full de ruta molt establert perquè en tot moment sàpiguen exactament què fer, no? I totes estiguem treballant al mateix moment i amb els mateixos criteris perquè tot allò que fem sumi a la campanya i junts generem més difusió. Vale? I bueno, fins aquí el que seria la campanya. I no sé, Joel, si vols ara fer una mica del resum de tot això. Sí, en aquesta part final, a la que això us animo a que pugueu dir la vostra, el que
bueno, doncs sí, el que ens venia de gust, no? Doncs destacar algunes coses, diguéssim, sí, no? Que tenen a veure amb aquest procés, en el sentit de que, com deia abans també la Susana, no tant en aquesta dialèctica entre el resultat final i el procés com s'arriba a aquest resultat final, no? Llavors, res, per enumerar-vos algunes de les coses, és que ens hem trobat movent-nos amb aquest tema i crec que hi ha molts temes que són comuns en aquest sentit, en aquests àmbits, no? Posàvem aquí, tothom ho entén, tothom ho troba desitjable, fantàstic, el que falta és que hi hagi una força viva, diguéssim, que ho lideri, no? Això desconec el perfil que tenim les persones que esteu, no? Aquí nosaltres a la sessió, però per això, per exemple, des del punt de vista de l'administració pública, doncs això és un clàssic, no? És a dir, hi ha entitats que busquen, no?, aquest tipus de catalitzacions. En aquest sentit, els ateneus cooperatius entomem aquesta missió, que és molt necessària per desencadenar processos que compten de consens, però que per energies, per perfils, no s'acaben de materialitzar, no? Llavors, una altra de les coses que volíem destacar, perquè, bueno, és clau sempre, és un factor central i que és molt important, que és aquesta afinitat que genera no només compartir un espai, sinó que aquest espai tingui una dimensió de treball en comú, no? És a dir, posant-ho en el nostre exemple, és molt diferent la vinculació, la vindicació que genera aquesta campanya per una cooperativa que ha participat en aquest procés, o per una que, és a dir, quan ha existit aquest procés o quan no ha existit aquest procés, no? Evidentment és molt més fàcil que et sentis vinculada a una dinàmica de la qual que tinc la capacitat d'integrar-te que no pas una que t'ha vingut. No hi ha imposada, sinó que saps que no compta amb aquesta base, no? Ara una cooperativa que no ha participat en aquest procés sap que hi ha una garantia en aquest sentit, no només pel fet que ho facin de tenir cooperatiu, que ja integra, evidentment, cooperatives en el seu si, sinó que ha comptat amb l'opinió i està construïda des del mateix sector, no? Llavors, una altra de les coses importants que han aflorat en aquest context, és, us comentava abans també, aquesta alternança constant entre la formació i la pràctica, no? Al final, és a dir, no es tracta de... I no sé si algunes de vosaltres potser heu aterrat aquesta sessió pensant-vos que, no sé, perquè el títol podia... Vam intentar ser específics amb la descripció, però no sé si hi ha hagut aquest punt de confusió de que vinguéssim a explicar des d'un punt de vista d'una formació com ho has de fer per acabar resolent això, és a dir, per acabar ampliant el mercat social amb missatges comunicatius concrets. I ja us ho hem dit al principi, nosaltres el que hem optat és més per aquesta dinàmica pràctica, que a banda del resultat final que heu pogut veure, no?, en una de les seves fases de proposta, ha generat un seguit d'impactes en el decurs de tot aquest procés que ens semblen molt interessants, no? No només s'ha generat coneixença entre entitats, a més hi ha aquesta part que també volíem destacar aquí, d'incorporar professionals durant tot el procés. Això ens sembla super interessant, no? Sí, pensem que des de l'economia social podem ser molt responsables en aquest sentit i crec que habitualment ho som, de fer partícip a la gent, d'incloure la gent des del principi en els processos que generem. I llavors, una altra de les no, dialèctiques pròpies també de l'economia social, que és aquesta relació constant entre allò individual i allò particular, allò que té a veure amb la nostra pròpia viabilitat, sosteniment i el que són els elements com col·lectius, no? Llavors, generar processos que permetin treballar aquests dos nivells de la vegada, i en aquest sentit la comunicació és molt, pensem, eficient, no? Perquè a la vegada que ens dona visibilitat a nosaltres, està donant visibilitat als altres, és un win-win d'aquests com molt, molt clar. Vale, llavors, alguns reptes, i llavors obrirem el micro. No sé si seria fantàstic que alguna de vosaltres tenia més a dir de la vostra. Alguns reptes, no?, que ens apareixen. És a dir, nosaltres, com ho heu vist abans, aquesta és una campanya que s'està encara desenvolupant, que es llançarà al gener i que s'allargarà durant 3 mesos. Llavors serà també el moment de valorar si aquesta campanya ha tingut un destí, diguéssim, diferent del que hagués tingut si no hagués comptat amb tota aquesta feinada, no?, per dir-ho així, a la prèvia.
I a la vegada que diem això, també tenim clar que hem de, des del punt de vista de l'avaluació, hem de tenir la capacitat d'apreciar tot allò que ha passat durant aquest procés i que de cap manera podrà mesurar-se amb el resultat final. No? Hi ha unes confiances que s'han generat, hi ha unes dinàmiques que s'han establert que ens acompanyaran més enllà d'aquest resultat final. No? Unes altres coses, no?, que ens semblen un repte en un procés així és això que recollim aquí, com posar en valor el contingut. No? És a dir, per això ens agrada molt, no?, haver pogut tenir aquest espai, perquè ens ha obligat a fer aquesta autorrelatoria de tot el procés per poder-lo retenir i analitzar. No? En el decurs de la preparació d'aquesta presentació són bastantes coses les que hem, bueno, no?, doncs de les que hem caigut que tindrem en compte en endavant. I, a més a més, tot aquest treball està referenciat en materials, està referenciat en documents que són compartits en totes aquestes entitats i que poden, a més, servir en altres processos que vagin més enllà. Per això també us el hem compartit avui. I per últim, potser hi ha dos temes que us llancem aquí com de debat. Veieu que falten 15 minuts, per tant, us animem a que pugueu opinar. Té a veure amb això que posàvem aquí també, com la legitimitat del catalitzador. No? Feia esment abans de les administracions públiques. Sabem que és molt important el paper, el rol del desencadenador, el desencadenant d'aquests processos perquè puguin acabar triomfant. No? I sí que des de la nostra experiència tenim un ventall molt ampli, no?, d'experiències d'impuls de qüestions així col·lectives i aquest punt és molt clau. No? En aquest sentit, l'Ateneu Cooperatiu ha hagut d'acumular, diguem-ne, una legitimitat per poder aglutinar prou entitats en aquest procés perquè pugui tenir algun principi de representativitat i ha de tenir una certa posició reconeguda perquè es pugui plantejar aquest tema. Creiem que moltes vegades aquests processos, quan estan més en relació amb les administracions públiques, doncs tenen un nivell extra de repte, no?, val a dir, de dificultat, perquè bueno, sabem que no és fàcil. L'administració té uns funcionaments molt particulars i de vegades, no?, doncs que impliquen jerarquies, que impliquen ordinacions i subordinacions que no encaixen gaire bé, de vegades, amb la cultura organitzativa de la gent que estem intentant impulsar, molt específicament quan treballem en l'economia social. No? Aquest és un dels reptes segur importants. I l'altre és la part dels costos, que sempre ens acompanya i que sempre ens limita, no? Que és que aquest tipus de processos, doncs, bueno, tenen una exigència energètica d'entrada i econòmica també, que no tenen altres vies més directes, no? Llavors, també és un repte poder donar espai suficient i això és un tema que crec que en l'àmbit de la comunicació també és molt habitual, de que tot just ara potser s'està veient que aquest és un àmbit que requereix de recursos, que requereix de centralitat i que requereix de molt de treball per fer una bona feina, no? I sí. Vale. Dit això, no sé, torno a... Nosaltres pensàvem que si alguna de vosaltres ha tingut experiències, no?, com en aquest sentit, que li encaixin, ara sí, mira, si ens veiem totes aquí. Bé, ens veiem les inicials, de moment. Sí. Vale, no sé si pensàvem, no sé si algunes de les que esteu aquí presents heu indagat en processos, no?, d'aquest tipus o simplement que us semblava tot això que us hem explotat. Aquí un petit consell. A les que esteu aquí presents, si voleu fer preguntes, podeu alçar la mà i us donem la veu. Val? Que la mà s'alça aquí baix a l'esquerra, que és com una maneta. Mira, la Lorena. Sí. Doncs, Lorena. Hola, què tal? Hola. Bon dia, moltes gràcies. M'ha semblat superinteressant tota la presentació.
I, bueno, demanava una mica què ens ha semblat. Doncs, per mi és un concepte imprescindible, tot el que té a veure amb la comunicació. I aquesta sensació parteix de la meva experiència. Jo vinc del món de la producció de cervesa artesanal i de la producció d'esdeveniments. Un món on que hi ha molt empreses micro, no? Més enllà de la tria de la forma jurídica. Una cosa que me trobo que és molt... passa sovint, és que les persones que s'hi dediquen no tenen temps per produir i comunicar el seu valor, no? I de vegades se troben, doncs, el que mencionava al principi, que no poden aterrar aquell missatge de valor, no tenen temps per transmetre-ho, o fins i tot més enllà no tenen capacitat econòmica per incorporar una persona que pugui desenvolupar tot això. I clar, sense comunicació és evident, i la meva experiència també ho confirma, que és molt més difícil vendre i, per tant, fer més sostenible l'empresa. En qualsevol dels caires de, ja us dic, això en global, en qualsevol tipologia empresarial. Molt més encara en el moment de l'economia social i solidària, que, o en l'entorn que segurament requereix una sèrie de recursos extraordinaris per poder implementar, doncs, certs compromisos a nivell d'això, de projecció social i de sostenibilitat, etc. Per tant, bueno, la meva experiència és aquesta, és un missatge que crec que s'ha de potenciar molt i faig una reflexió que ja porto mesos treballant i intentant compartir això amb les col·legues del sector cerveser, no? Igual que per fer-vos una mica la frase que a mi m'agrada utilitzar, no sé si us servirà, és igual que contemplem, que no contemplem mai posar en marxa un projecte sense tenir una gestoria, no?, que ens porti els impostos o jo què sé, o sense tenir un proveïdor que ens abasteixi de la matèria primera, potser hauríem de plantejar-nos molt seriosament a nivell de construcció de projectes aquesta pota de la comunicació, tenir-la o sempre incorporada o tenir-ho d'alguna manera, com proposeu vosaltres, de fer un xarxa, que em sembla una idea fantàstica i, a més, a nivell de concepte professional, per mi és una de les coses cap a on vull conduir la meva experiència, no?, d'aquesta part d'incorporar professionals que hagin tingut experiències positives en generar comunitat, en poder transmetre un valor i que generi una fidelització i una empatia amb uns valors determinats, doncs això extrapolar-ho d'alguna manera per poder fer xarxa a diferents projectes on la gent no tingui capacitat per poder, a nivell de temps, o de recursos econòmics fixes mensuals, per poder invertir en això. Bueno, no sé si m'he explicat, perquè tenia una mica la idea així, però en qualsevol cas, gràcies. Ha quedat molt clar i crec que tindrà molt èxit. I, bueno, sent de la província de Girona, doncs estaré molt atenta a les vostres propostes i als moviments que feu en aquest sentit. Gràcies. Bueno, Lorena, moltes gràcies a tu per participar i per decidir intervenir, a part de les paraules que ens has dit, però bueno, que també jo crec que ens reconforta, no?, pensar que hi ha gent que està veient la utilitat. I jo, que em dedico a l'àmbit de la comunicació, com tu dius, és veritat que el tema de la comunicació moltes vegades es valora com algo que ho podem fer, no? Ja ho farem, no? I no hi ha necessitat de tenir algú especialitzat en això. I, bueno, vaja, crec que és molt bon criteri aquest de... El mateix que necessites una gestoria, necessites algú que es dediqui específicament, o tu, com que tinguis un interès per saber com fer-ho, fer-ho bé, no? Però, bueno, és veritat que per mi l'experiència que hem viscut amb l'Ateneu també ha sigut molt interessant, per fer de treballar-ho d'aquesta forma conjunta, no? I d'estar en el procés en el que totes les entitats expressaven la seva necessitat i de com ho aterràvem d'una manera en què respongués a allò que esperaven totes, no? I jo crec que tots, en general, també ens hem sorprès de que és veritat que es necessita d'algú que tiri del carro, no? Però que després el fet de comunicar-ho de forma conjunta i de treballar els missatges junts i tot ha sigut molt engrescador per tothom, no? I que, bueno, jo crec que ara hi ha molt bona predisposició per tot, per part de les entitats, a dur-ho a terme, no? I estan esperant això, no? Que ja tanquem els materials per poder-ho començar. Bueno, ja us explicarem, a veure com va.
Bueno, fer xarxa, al final construir una xarxa és una, i fer-ho d'aquesta manera és un amplificador brutal, no? Pot ser una, un molt bon amplificador d'una cosa que està començant a palpar-se, que és imprescindible si volem construir una societat sostenible. Fixa't, és que més enllà de que si t'agradi més o menys, és que anem cap a aquesta via o destruirem el món, vull dir, o sigui, és que s'ha de fer així. Per tant, bueno, us desitjo molt d'èxit i trobo que ha estat un encert aquesta idea, la veritat, sí. Gràcies. Em feia pensar en això últim que deies, Lorena, de construir una xarxa, no? Que és una... Ah, mira, que... Ali. Un moment, ja, que volia parlar. Sí, digues, digues, ara. Ai, no et sentim, eh? Sí, no et sentim. No et sentim, Ali. No. Si això prova a treure els cascos, que igual és el micro que no funciona bé. No. No. Vale, no. A veure si... És una veu alta. Ho aconsegueixes, Ali? Si no, si pots... Potser tens el xat, no sé si vols comentar alguna cosa, com que no podem sentir, si vols posar-ho per allà. Jo volia fer una referència a això que comentava la Lorena, que és la construcció de xarxes, no? Que és una altra d'aquestes coses. Posàvem aquí el primer punt d'oportunitat, tothom ho entén, tothom ho troba desitjable, falta fer-ho. Les xarxes es mouen molt en aquesta dimensió, en el sentit que ens sembla a totes fantàstiques, estan xarxades, però mai som prou conscients de la complexitat, evidentment, de constituir una xarxa i de la càrrega, no?, que en genera la xarxa també cap a nosaltres, perquè la xarxa l'hem de sostenir entre totes i quan deixem de sostenir-la, o sigui, deixa de ser-nos útil i deixa de funcionar. I en aquest punt, potser quan ens posàvem en aquest barret, ostres, hem estat intentant impulsar moltes coses com col·lectives, no?, i des del realisme moltes doncs no aconsegueixen prosperar, perquè no aconsegueixen reclamar aquesta implicació individual necessària pel devenir del conjunt. En aquest cas, crec que la comunicació és fantàstica, no? Perquè una de les coses que veiem molt clarament és que la gent ho passa realment malament per generar continguts. Llavors, connectar amb aquesta dificultat de dir, ostres, ara ja què explico, les cooperatives, no? No sé, jo soc una cooperativa d'un àmbit de serveis. Ostres, clar, tot això exigeix una energia com molt gran que realment invertir unes hores en definir conjuntament aquests materials, ostres, llavors podràs estar tirant milles durant això un trimestre només d'aquesta feina. Mm. Una de les coses que ens semblen quan pensem en quina continuïtat ha de tenir això, perquè sabem que n'ha de tenir, a més més enllà d'aquesta campanya, no? Hem de veure també com funciona en si la campanya, però és incorporar això, no? Com que materialment no podem assumir aquests costos, de vegades, doncs intentem estabilitzar aquesta dinàmica de trobada i, doncs, mira, si en fem dos a l'any, doncs tenim continguts per tirar endavant com més estratègics de comunicació per 6 mesos, no? I pot ser una manera de fer de la virtut de, sí, no? De això, la virtut del comú. Estic llegint el que comenta l'Ali. Ho llegeixo per totes, si, vale, com si em boca. L'Ari comenta, nosaltres formem part de l'Ateneu Cooperatiu de la Vallès Occidental i som una entitat que porta la comunicació. Comenta que vam parlar amb la campanya del fons de contingència per aconseguir que, vale, mira, per aconseguir recaptar diners justament per això, no? O sigui, sí. Sí, exacte. Com a iniciativa de, bueno, no? Sí, aquest fons de contingència que ha permès articular això, no? Com moltes entitats hagin fet petites aportacions entre moltes cometes, perquè no hi ha petites aportacions i menys en una crisi Covid,
I que entre aquestes utilitats de construcció de xarxa que poden tenir després d'aquests diners, doncs per què no podrien haver-hi aquestes qüestions comunicatives, no? Potser en aquest exemple pot servir per veure que encara costa posar la comunicació prou en valor com perquè aquests diners poguessin dedicar-se a la comunicació, no? Segurament és un dels usos que encara costa més de trobar-los. Sí, sí. Hi haurien altres necessitats estructurals, diguéssim, que segurament passarien davant de la comunicació, no? I ho ha dit abans també la Lorena, crec que és molt diferent que algú com la Susana, que treballa de la comunicació, digui que la comunicació és molt important i que s'han de dedicar recursos. I crec que això és una cosa que és un estadi. I l'altre estadi és que altres persones que no treballen en la comunicació, des d'entitats, estem dient que s'han de dedicar recursos a la comunicació, no? Perquè això realment hi ha un salt, perquè ja ho hem entès realment que això és una necessitat que necessita energia a tots els nivells i per tant, també econòmica. Molt bé, gràcies. Crec que la Lorena volia tornar a parlar. Sí, perdoneu, sense... Només sí, sí. Molt ràpidament. Totalment d'acord, I a propòsit d'això que comentes, no? A nivell de la proposta... l'esgotador, no? Que és poder comunicar, jo faria un apunt en relació al talent, no? No totes tenim la mateixa capacitat de construir frases i poder arribar a comunicar amb valor, no? Abstraient la forma abstracta, de forma sintètica, que aporti tot el valor en una sola frase, no? El que dèieu abans d'un paràgraf, allò que resumeixi quan li dius això. Jo parlo un altre cop de cervesa perquè és l'àmbit on m'aporto movent 10 anys aproximadament. I és que els hi costa, no? Quin valor diferenciador tens tu? Ok, fas cervesa artesana i natural, però què més? No? Quina és la teva proposta? L'altre dia parlava, per exemple, us poso un exemple, amb un company de Castellfollit de la Roca, amb Pocs, un francès, i em deia, ostres, perquè a mi me proposen fer coses de comunicació dins aquesta, però de venda, o sigui, pensem en comunicació, pensem en el comercial típic de tota la vida. Jo li deia, hòstia, Francesc, que no vull fer-te perdre calés, inverteix en una cosa que, saps, que sigui de construcció, estàs a Castellfollit de la Roca, o sigui, vull dir, és un dels pobles més xulos de Catalunya, has de tirar per aquí, o sigui, construeix una comunitat, aconsegueix que la gent vagi cap allà, aporta un missatge de valor en el teu punt de venda real, no? En el teu tap room, ensenya la fàbrica, genera una experiència al voltant d'això. Tot això em porta, no?, a dir que jo ho veig molt clar, no? O sigui, jo ràpidament veig aquell context i dic, ostres, aquí s'ha de fer això, no sé què, no sé quantes, perquè és la meva capacitat, ho he experimentat en el meu propi negoci durant 5 anys, jo vaig tenir una botiga de cerveses on passaven coses tot el rato i això em va portar a poder comunicar sempre el meu valor i fidelitzar una comunitat sense invertir un cèntim en publicitat. Per tant, aquí jo us deia que no vull que no invertim en publicitat, vull dir, totes hem de viure, però enteneu-me, vull dir que aquest planning, o sigui, aquest planning d'estructura, ser concisos amb el missatge, de planificar-ho en una mitja de 6 mesos, que trobo que és superadient també per poder tenir un rècord acompanyat d'una persona experta que t'ajudi en aquest plantejament per després volar sols o soles i anar fent la teva, comporta que tenir, o sigui, ser estratègicament és que pot ser molt, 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 molt definitori, no? I aniria un pas més enllà, o sigui, primer, el que deia, no? Trobar-te de gent que pugui, amb el seu talent, baixar a terra tot el que tu pots comunicar perquè a ti no se t'acut, perquè tu simplement fas cervesa de conya i estàs allà i supercansat i no te dona el dia per més. I després, com aterra tota aquesta comunicació, quan dèiem de xarxa, jo també voldria posar en valor la xarxa terrenal, la humanitat, el fet d'in situ, no? Aquell offline que sona molt xungo però que al final és l'experiència en si mateixa, en allà és on millor pots comunicar perquè pots mirar la gent als ulls, allò sí que no se pot. La humanització crec que és algo que si tornem, no?, agafar-la amb intensitat i amb ganes i amb èmfasis, podem aconseguir que això, que la comunitat arreli, que els petits pobles tinguin una molt bona comunitat de consum, entorn a projectes, que siguin o no cooperatius, el més interessant és, o sigui, a nivell de forma jurídica, torno a insistir perquè jo m'he trobat també en aquest punt, no?, de ser SCP per una mala orientació, per desconeixement, perquè la gent creu que una cooperativa directament ets un hippie que no vol guanyar diners. A mi m'ha passat, això, o sigui, són experiències reals.
doncs més enllà d'això, com a mínim construir tota aquesta comunitat que arreli i que realment funcioni a nivell de, doncs això, de proximitat, de qualitat, de sostenibilitat, tots aquests valors. I bueno, que m'estic enrotllant. La qüestió, que sí, que trobo que s'ha de posar en valor el talent de la gent que té aquesta capacitat de fer-ho fàcil i aprofitar-nos, no?, en xarxa i potser anar voltant, no?, per anar extrapolant aquests valors i rodejar-te de gent que sàpiga fer això i després posar èmfasis també en la xarxa in situ, en la xarxa terrenal. I gràcies, un altre cop. Que bé, estan moltes gràcies, eh? Bueno, per respecte, sí, no, Anna, per respecte a l'horari establert. Sí, anava a demanar-vos si podeu anar, si voleu fer una última consideració o un tancament, Joel i Susana, perquè més que res és que d'aquí 10 minuts comença una altra activitat a la sala. Rapidíssim, eh? Moltes gràcies, sobretot. Vull dir, com us dèiem al principi, no ens va sorprendre que això fos una cosa d'interès, no? Perquè en aquest moment potser estàvem tan ficades que no hi vam caure, però ara que ho hem pensat, pensem que sí, que val la pena explicar aquests processos i que també explicar-los és posar-los en valor i apostar, no?, per seguir en aquest camí, que tu, Lorena, estàs posant molts exemples també en aquest sentit. Ens trobem, si mira, Lorena, si estàs per Terres Gironines, doncs a veure si coincidim alguna vegada per seguir treballant amb aquesta òptica que veig que compartim. No? Fantàstic. Dit això, Susana, si vols afegir alguna cosa més, però ja... Està silenciada. Sí. Res, doncs que deia que moltes gràcies a tots per assistir i per escoltar el que volíem explicar. Doncs jo només afegir, bueno, donar-vos una altra vegada les gràcies per haver participat. M'ha semblat un procés superinteressant i del que les entitats de Terrassa també poden i podem aprendre moltíssim. Això com a procés d'intercooperació meravellós. I a les assistents, doncs, moment aquest de branding, de dir-vos que hem deixat aquí en el chat un enllaç per l'enquesta, que si ens la podeu respondre us ho agrairem molt. I això, i una altra vegada, moltíssimes gràcies, Joel i Susana, per estar avui aquí amb nosaltres. I a la resta, dir-vos això, que en 10 minuts comença el taller d'eines lliures per gestió d'entitats a càrrec de Comunia. Moltes gràcies i fins ara. Adéu. Adéu.